La fibra tossenca, FiberTossa, patrocina el temps. Bé, doncs arribarem als darrers dies de 2023 amb molta tranquil·litat meteorològica, una bonança amb algunes boires persistents i prou fresca. Doncs estem sota els efectes d'un anticicló potent amb altes pressions que ha estabilitzat el temps amb algunes boires a les zones més enclotades i ens ha deixat màximes de fins a 16 graus a dilluns. La resta de dies no ha fet tanta calor. Les màximes han estat entre els 12 i els 13 graus i les mínimes han oscil·lat entre els 1 i els 2 graus positius i no hem tingut precipitacions. I aquesta setmana continuarem igual amb temps estable i cels bàsicament serens. Podrem tenir alguns núvols més el divendres i el dissabte, però diumenge ja faria més sol. Les precipitacions de moment es queden molt lluny de nosaltres cap a les Illes Britàniques, centre d'Europa. Aquí, malauradament, continuem amb la sequera. Dissabte tindrem un dia dominat pel sol, però podem tenir boires a primera hora i alguns núvols prims. Les màximes arribaran als 12 graus, les mínimes seran de 2 graus. I el diumenge tindrem una jornada amb més sol, també amb boirines en llocs opacs i màximes més baixes, 11 graus, mínimes de 2 graus. Serà un darrer cap de setmana de 2023 ben tranquil. La mar estarà una mica remoguda en alguns moments, amb onades que poden arribar als 130 centímetres. La temperatura de l'aigua serà de 14 graus. El vent serà suau de només uns 8 km per hora, però en algun moment tindrà una mica més de potència, bufarà d'entremuntana més a la costa i més de nord-est cap a l'interior. Durant la setmana vinent continuarem amb aquesta dinàmica anticiclònica amb temperatures suaus amb 12 de màxim al migdia i només un grau de mínima. Tindrem alguns intervals de núvols que no ens deixarien precipitacions. I per acabar us compartirem aquesta fotografia de Lluís Amat de la Mar Menuda de Tossa ben bé a la posta de sol. Acomiadem el 2023 i de part de tot l'equip de la Selva TV us desitgem un magnífic 2024 i recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A FiberTossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. FiberTossa, la fibra tossenca, ja és aquí.